avui he estat el primer dia a l'escola, ara estic a punt de dinar perquè a la cantina ja no queda de menjar i menjaré chowmen, que també és molt típic, juntament amb els momos i amb el dalbat. I també em estava sortir una mica fora i estar una mica tranquil·la perquè ha sigut realment força agobiant. O sigui, al començar ha sigut super ansiós perquè es reuneixen tots com a una mena de pati que tenen molt gran, llavors hi ha una mena d'escenari, el director es posa a escenari, quatre nenes que són com les líders de l'assemblea, li diuen l'assemblea, estan allà damunt de l'escenari també, i tots formen en files. Llavors aquestes files, hi ha un que va cantar, o sigui, un va dient braços amunt, atenció, no sé què, i van canviant com de posicions, i van fent com braços, rotllo militar total, o sigui que és molt graciós de veure, demà faré un vídeo més complet, perquè avui m'ha fet com cosa. Tot el que també m'han fet agafar el micro i fer una presentació, que al principi m'ha fet com vergonya, però dic, bueno, a veure, tio, total, saps? Llavors he estat una estona parlant, dient que estava molt contenta d'estar allà, que, espera, bueno, que bueno, el propòsit de per què estava allà, no sé què, pim pam, i demà em faran fer un discurset de 5 minuts, m'han demanat que me'l prepari davant dels pares, també per explicar què faig allà. I dius, tio, tampoc sé, vull dir, que pensava que seria tot més pim pam, i sobretot el Durga, que és amb el que em vaig comunicar des del principi, que és el profe d'anglès, però que l'anglès tampoc és que sigui supercrac, però bueno, doncs té com superexpectatives amb mi i em diu que de moment avui només miri, demà també només miri, perquè a més només fan com espectacles per això, per celebrar el 72è aniversari, però com que millori coses, en plan, tant de l'hostal, perquè l'hostal estic amb les nenes aquestes que no van cada dia a casa seva, però que millori coses, tant de l'hostal com de l'escola, però jo no puc anar allà i mirant i dir, ai mira, doncs s'ha de millorar això, s'ha de millorar allò, saps? O sigui, que és com... Morta. Com ho he pogut comprovar, doncs jo estava a punt de dinar tranquil·lament al meu chowmin, que són com aquesta mena de noodles, i això han vingut dues noies amb uniforme, és que, tio, ja, o sigui, és una escola molt gran, tots amb uniforme blau, i em trobo gent amb uniforme per tot arreu, i tots em saluden i tots volen parlar amb mi, perquè el director ha fet un speech dient que jo estava allà i que m'havien d'aprofitar per parlar anglès, per no sé què, tal, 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 i clar, tots volen parlar amb mi i practicar anglès. Estic supercansada i també estic supercansada de les selfies, o sigui, sobretot les profes també, en plan, jo que sé, estic parlant amb algú i venen 3 o 4 selfies i tal, i és com un, buah, tio, o sigui, espero que només estarà avui i demà, perquè és en plan la novetat, i després ja s'acostumaran i ja està, no? Però de moment avui està sent superintens. I el profe, el Durga, aquest amb qui he contactat jo, doncs també crec que té superexpectativa de mi, que faci com grans canvis, i és en plan, tio, funciona tot de moment, pel que he vist, superbé, o sigui, aquí a l'hostal, les nenes són super organitzades, super, tenen una rutina molt marcada, s'aixequen elles soles, vull dir, ningú les controla ni res, bueno, tenen una com guardiana que viu a una caseta a part, però que aquesta només pues, fa el menjar i tal, i si tenen algun problema, pues, li demanen, però elles soles s'aixequen a les 4, fan, o sigui, no sé, fan la seva feina, fan la seva rutina, freguen els seus plats, bueno, com super, super bé. I després el tema higiene també el porten, són, no sé, molt responsables totes. I després a l'escola, doncs, de moment el que he vist, estan fent com preparacions per la festa que faran demà, i estaven fent diversos dibuixos amb flors i plantes, han fet com un mapa de Nepal amb llavors, han fet un PowerPoint, o sigui, com anaven fent diferents coses. També practicaven doncs, una obra de teatre, coses de dansa i tal, i jo els veig com supermotivats, tots els nens, tots parlen bastant bé. O sigui, no parlen, o sigui, alguns no parlen gens d'anglès, però alguns sí que es llencen i doncs, trobo que déu-n'hi-do, saps? O sigui, crec que millor que nosaltres a la seva edat. I no sé, o sigui, els veig com que funciona bastant bé i molt, molt disciplinats. O sigui, crec que, o sigui, per ser una escola pública que m'han dit que no funciona super, super bé aquí al Nepal, les escoles públiques, vull dir que l'ensenyament no és de molta qualitat. Jo pel que veig aquí, els nens, doncs, déu-n'hi-do, tots semblen això, doncs, molt assenyats. I res, i molt motivats, això, en participar a moltes coses, i això mola. I de moment és això, ara estic descansant una mica, m'han portat litxis molt bons, aquí tinc els meus litxis, ja me n'he menjat uns quants, i després hauré de tornar a sortir a xerrar una estona amb les nenes d'aquí de l'hostal, però amb aquestes sí que ens entenem bastant, bueno, amb tothom en tinc bastant, però és com cansat anar com xerrant amb tothom, que tots, o sigui, se m'acosten molt, molta gent diferent, molt, o sigui, que em feien mal les galtes d'estar així tota l'estona. En fi, doncs res, doncs això és tot de moment, us envio molts petons i anem parlant. I només també que he fet la reflexió de que crec que hauré de marcar jo límits, perquè si no puc estar perfectament tots els dies, doncs, o sigui, com això, com tolerant les fotos aquestes que al final em molesten, o com tota l'estona sent super simpàtica i anar tenint com... Vull dir que hauré d'aïllar-me jo, en plan, no sé si tinc ganes d'estar sola, doncs dir, bueno, doncs ja està, saps, ara descanso, o ara marxo, o saps, perquè en principi són 4 o 5 hores al dia i avui m'he estat doncs, del matí fins ara, que són quasi les 5, saps, i llavors és com un, hòstia, cada dia, i a més, i després extra hores encara d'estar amb elles, vull dir que
bueno, d'estar amb elles avui ho faré perquè vull, no? Però vull que, o sigui, que vull també donar-me el meu temps i no sentir-me com que he d'anar pues, complaent els altres, que és el que a vegades em passa. I això només que ho tindré present i ho comparteixo amb vosaltres, aquesta reflexió. Hands down. Thumb up. Vídeo en el WhatsApp. Say it again. Miro. Hola, vale, he de dir que estic molt contenta perquè aquesta tarda he sortit a fora. Vull dir que pensava descansar, però al final m'han cridat i he dit, bueno, va, doncs surto. Però he estat super a gust, o sigui, hi ha una nena petita també, que és filla de la guardiana, com si diguéssim, de la que les cuida, i és super mona, i hem estat parlant molt amb totes les noies, i no sé, he tingut com una sensació de no fer res en tota la tarda, no? Com sempre, en plan, passar l'estona, però he estat molt a gust i molt bé. Llavors estic com contenta perquè són unes noies super maques i super agradables, en realitat. O sigui, sí que al matí m'he atabalat una mica, de tant, ah, hi, nice to meet you, bla, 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 però no, després ha sigut guai. I res, a veure demà què tal. De petonets, ara m'estava preparant l'speech perquè he de fer una cosa davant dels pares de 3 a 5 minuts, presentar-me una mica i quin és el propòsit de la meva estada aquí, no sé què, i bueno, m'he preparat una mica, era per no fer el ridícul, perquè em fa una mica de vergonya, la veritat, però bueno, en fi, bona nit. Bon dia, estic aquí fora al jardí. Aquí davant hi ha les habitacions de les nenes, aquí dalt. I jo estic com just davant de la porta d'entrada de la meva habitació. I res, que ja entres al seu horari. Horari, o sigui, s'aixequen a les 4, a les 5 tenen el que és el breakfast, que només és te i galetes. Després a les 9 tenen el que és meals, que és com d'albat, normalment. I després lunch, o sigui, el dinar, només és com uns snacks, en plan un plàtan, algú de fruit, algú així com super light, i no tenen llavors un altre cop d'albat, que és el dinner, que és a les 7. O sigui, aquest és l'horari que em costava com d'entendre, perquè jo veia com això, que a vegades menjaven potent a les 10 del matí, a les 9, o sigui, això també, això, la família de l'Àsim, eh? Però finalment és aquest el tema. I res, avui ha sigut el 72è aniversari de l'escola, llavors hi havia moltes coses de dansa, de teatre, molts discursos, que clar, jo m'avorria una mica amb els discursos perquè no entenia res, i en principi jo també n'havia de fer un, però al final com que han anat tan tard i com que alguns s'enrotllaven tant, doncs al final no l'he fet jo. I m'ha sabut greu, o sigui, sí que estava com nerviosa, però me l'havia preparat una mica, a veure, tampoc super discurs de la vida, però em feia com il·lusió tenir el meu moment de glòria, la veritat. O sigui, doncs no sé, era com un repte, jo sempre em fa com vergonya parlar en públic i era com el moment de, no sé, saps, de superar-ho i de parlar una mica, em feia il·lusió. Però bueno, cap problema. I res, d'ahir també al vespre em van estar ensenyant els mesos en nepalí i m'ensenyen com paraules i és guai, o sigui, fem com un intercanvi cultural bastant interessant. O sigui que estic molt contenta en aquest sentit. Què més coses? Crec que ja està, això és tot de moment. Bueno, que també a part de les performances aquestes de dansa i teatre també hi havia com una exposició de projectes de ciència i d'art. I he al·lucinat perquè tots els alumnes estan com super motivats i entusiasmats i ho fan superbé. O sigui, els projectes de ciència he al·lucinat. O sigui, nosaltres ho estudiem com molt a nivell teòric i en canvi ells en això fan com coses molt pràctiques, ho saben explicar superbé i és com, no sé, m'he quedat al·lucinada, m'ha agradat molt. Ah, i després això, la tica aquest que em porto aquí és que la mem, que li diuen com en plan, ah sí, que em diuen també, o sigui, els profes els diuen sir, els homes, i a les senyores, ma'am. Llavors a mi els nens més petits també em venen a saludar i em diuen ma'am i fa bastanta gràcia. I les nenes d'aquí ja em diuen sister o didi, que és com germana gran en nepalí, no? I res, que són molt mones.
I que està dient, ah sí, llavors la senyora de la casa, o sigui, la mem, ens posa tica cada matí, però és com molt, molt maco perquè totes, no sé, és com una manera com de beneir-te, com de dir, i bueno, va, que tinguis un bon dia, saps? I fa gràcia. Ara, però amb la sua i tot se'n va. Aquí tenim la... What's your name? Tell us. My name is Luxa Kakaki. Very good. És la filla de la mem. Sí. Now, how you can say it? Is it? Where do you live? I live in... Nani! I class? No, where do you live? I live in Goraida. Yeah, that's right, very good. How old are you? Tell us. I am 5 years. Good, nice. She's, és boníssima, m'encanta aquesta nena. I crec que m'agrada molt també perquè em recordo la nena del menjador també. Yes. I que se m'hauria de dir també que és molt bonic, que li he dit que estava dibuixant i demà que dibuixés algo i una flor, i ha dibuixat una flor de lotus, supermona, i una fruita, un mango, que fa gràcia perquè nosaltres no dibuixaríem ni aquesta fruita ni aquesta flor, no? I fa molta gràcia. I això ja està. He explicat una cosa que és curiosa i és que van tenir l'any nou ells fa 2 o 3 setmanes, o sigui, perquè els mesos funcionen diferents i de fet estem a l'any 2075, que això és bastant graciós, que ja ho sabia que van com bastant més avançats, però bueno, sí, vaig apuntar-me com tots els mesos de l'any i tot per també anar-m'ho prenent i és bastant curiós això, que van com molt diferents. I també em vaig apuntar les diferents festes que fan, o sigui, que fan el Diwali, que ja el coneixia, però també fan un que és el Tish, que es diu, que és com una festa de les dones, però que el que fan és com fer com ofrenes als déus i també doncs fan dejuni i també com desitjar, o sigui, donen els seus blessings, les seves benediccions com els marits. Després el Dosar, que és com el més comú d'aquí al Nepal, és com el més famós, més que el Diwali fins i tot, que bueno, posen tika al front. Després fan el Tihar, que és de germans, entre germans es posen polseres, es posen tika i tal. I Magui, bueno, després cada comunitat, que hi ha moltíssimes comunitats, moltíssimes castes, jo pensava que eren com les 5 principals, com si diguéssim, però no, cada... I també de les danses tradicionals que hem vist, cada dansa, cada vestit era d'una comunitat en concret. Total, que hi ha moltes coses per aprendre. Yeah.